temps, tant temps allí, al final... Els desplaçaments, Igual, sí, el mateix. Si aquesta categoria era un filtre de tercera, des de Figueres fins a baix de la Ràpita, eren 6 equips allí que... I clar, aquestes no anaven per casa. I sempre diuen, la puta jornada de casa. Això amb el Luis de Montserrat, que també vol pujar. Jugadors. Què tal? Déu té. Hola, Marcel. Estudia Lleida, estudia Lleida. Va, és que m'agradeix, penya. No, de Lleida. No lo fem allí. Anem a dintre i quan Fem aquí, Mauro, dintre aquí, futbol. No em recordo. O sigui, fiqueu-vos cap allà baix. No, però era un grup bastant fiable i al final bastant no se'n va anar a fer. Bueno, els reconeixements és una cosa que es veu al final d'algo, no? Però ja portem, des de que vam pujar a la preferent, col·laborant i treballant en aquest cas, cal dir-ho així de clar, amb la Diputació, perquè hi ha un contacte molt directe, molt real, i al fin i al cap el que intentem és aglutinar esforços en aquest cas és l'esport i en aquest cas és el Futbol Club Benavent. Agraïts totalment i de cara al futur esperem que continuem treballant d'aquesta manera perquè per tots és més fàcil i de cara a la ciutat que estem això ajuda a que la entitat i el club continuï creixent juntament amb institucions com és el nom de la Diputació de Lleida. Sí, realment és un èxit molt especial el del Benavent, precisament per el que significa. Avui és fàcil parlar bé del Benavent perquè ha pujat de categoria, ha quedat campió, no? Però jo crec que el mèrit no és d'avui, el mèrit és d'una trajectòria de molts anys, és una trajectòria rigorosa, de bona gestió d'una entitat esportiva i també un èxit esportiu durant any rere any, però també un èxit social. Benavent avui en dia és més que un club de futbol, és una massa social, no sol del poble, sinó dels pobles de la vora, per tant és un model que nosaltres ens agradaria que imitessin altres entitats esportives de la nostra demarcació, ja no sol del futbol, sinó de com ser l'àmbit esportiu. Jo crec que és un model on ens podem tots emmirallar.